Hola, Little Big Genius! Avui parlarem sobre l'univers i el Big Bang. L'univers és tot allò que ens envolta. Sí, encara que soni estrany, l'univers és tot allò que podem tocar, sentir, percebre, mesurar o detectar. Fins i tot aquelles coses que no podem veure o que desconeixem. També el coneixem com a cosmos. Hi ha dues ciències principals que es dediquen a estudiar-lo, l'astronomia i la cosmologia. I com va néixer l'univers? Doncs bé, per descobrir-ho hem de fer un viatge en el temps. Haurem d'anar 13.700 milions d'anys enrere. En aquell temps va ocórrer el que coneixem com Big Bang. No el confonem amb el Big Ben de Londres. El Big Bang va ser una gran explosió que va tenir lloc a l'espai i que va significar el principi de la vida, tal com la coneixem ara. L'explosió va produir dues coses, matèria i energia. A poc van expandint-se i refredant-se fins avui dia, que segueix expandint i refredant. Anem a veure-ho de manera més detallada. En un principi, l'explosió va provocar l'aparició de milions de partícules que viatjaven per l'espai, que en aquell moment estava a una temperatura que superava els 10 milions de graus. Aquestes primeres partícules que es van crear s'anomenaven quarks. En un primer moment, els quarks circulaven per l'espai de manera lliure. Després, gràcies a la força de la gravetat, van anar apropant-se els uns als altres. Gràcies a la força de la gravetat, cada vegada s'ajuntaven més i més, fins que al final la unió d'aquests quarks va originar els protons i els neutrons. 1 milió d'anys més tard, l'univers seguia expandint-se i refredant-se. Quan va arribar a una temperatura d'uns 2.000 graus, es van formar els àtoms. I com van sorgir els àtoms? Doncs bé, ara tenim protons i neutrons que van circulant lliurement per l'espai i també ho fan els electrons, que són unes altres partícules. Gràcies a la força de la gravetat, igual que amb els quarks, van anar apropant-se els uns als altres, fins formar el que coneixem com àtoms. Llavors, l'univers es va omplir de núvols de gas que estaven formats per àtoms d'hidrogen i d'heli. Gràcies a la força de la gravetat, entre d'altres, milers d'àtoms van anar agrupant-se fins que uns 500 milions d'anys després del Big Bang es van formar les primeres galàxies i les primeres estrelles. La nostra galàxia és la Via Làctia i té forma d'espiral. Més endavant, fa uns 4.500 milions d'anys, va néixer el Sol, que és l'estrella del nostre sistema planetari, i una miqueta més tard, el nostre planeta. Finalment, fa uns 3.800 milions d'anys, es va originar la vida a la Terra. Actualment encara no sabem amb certesa com es va crear, però sí que es creu que la vida va aparèixer a l'aigua. Avui dia, gràcies als esforços de la comunitat científica i als avenços tecnològics, hem pogut aprendre molt sobre com és l'univers i totes les coses que el formen. També sabem que nosaltres, les persones, som un punt petitíssim en comparació amb totes les coses que hi ha a l'univers. En resum, el Big Bang va ser una gran explosió que va passar fa uns 13.700 milions d'anys i que va crear tota la matèria i energia que es troba a l'univers. Amb el pas dels anys, l'univers es va anar expandint i refredant, el que va permetre que es formessin els primers àtoms, les partícules que formen absolutament tot el que ens envolta. Es van formar quarks, protons i neutrons, àtoms, galàxies, estrelles, planetes i, finalment, la vida. I actualment, l'univers segueix expandint-se i refredant-se, i l'hem pogut estudiar gràcies al gran treball de la comunitat científica i als avenços tecnològics. I fins aquí el vídeo d'avui, Genius. Espero que us hagi agradat. Fins aviat!